Margaret, segona. L'equip de neuropsicologia Fundació ACE està format per 3 neuropsicòlegs i el funcionament consistiria en que tenim una part que seria la neuropsicologia clínica, en la que avaluem els pacients que venen a la unitat derivats d'atenció primària, etc. I aleshores nosaltres el que fem és avaluar les funcions cognitives dels subjectes. Aleshores avaluem l'atenció, memòria, funcions executives, nòusies, pràxies i funcions visospaials. Aleshores el que intentem és determinar si aquell subjecte presenta alteracions cognitives i en quin grau presenta aquestes alteracions, i també intentem buscar patrons de disfunció cerebral. En la unitat el que intentem és utilitzar un protocol neuropsicològic que de fet hem publicat fins i tot els barems. Aleshores administrem sempre a tots els subjectes aquell protocol neuropsicològic que consta de proves sensibles a totes les funcions neuropsicològiques: atenció, memòria, llenguatge, funcions executives, nòusies, pràxies, i en el mínim temps possible. Estem aproximadament uns 45 minuts amb el pacient i a partir d'aquesta exploració intentem determinar si hi ha una afectació d'algunes funcions cognitives i en quin grau i quin tipus de patró d'afectació presenta el subjecte, de cara a ajudar en el diagnòstic del pacient. La diferència entre unes queixes subjectives i un deteriorament cognitiu lleu consistiria en que en les queixes subjectives de memòria el subjecte es queixa de la seva memòria, pensa que no funciona prou bé, però amb les proves objectives que nosaltres administrem, i el neuròleg també, concluïm que la seva memòria està relativament preservada per edat i nivell d'escolaritat. Nosaltres tenim uns barems per determinar si aquella puntuació està dintre del rang de normalitat o està alterada. Aleshores, si la memòria és normal, malgrat el subjecte té queixes de memòria, seria el diagnòstic queixes subjectives de memòria. En canvi, si el subjecte es queixa de memòria i a més mostra una alteració de la memòria, seria un deteriorament cognitiu lleu, en aquest cas amnèsic. I en el cas de demència ja seria en què trobem afectació de diferents funcions cognitives i a més el subjecte té una dependència funcional d'altres persones, o sigui, no seria autònom per si mateix. Actualment hi ha diferents línies de recerca. En primer lloc, com s'introdueixen totes les dades de tots els pacients que passen per Fundació ACE, aleshores intentem buscar punts de tall que ens permetin determinar si un subjecte presenta puntuacions dintre la normalitat o la puntuació està alterada. Per tant, primer de tot vam publicar les puntuacions estandarditzades i percentils de cada una de les proves i ja està publicat en una revista internacional, i ara el proper pas que consisteix en un article en què ja determina els punts de tall, utilitzant subjectes sans i subjectes amb demència. Una altra línia de recerca seria buscar proves sensibles a les fases inicials de la demència, inclús a les fases anteriors o preclíniques, per intentar fer una detecció precoç de la demència. I després també el que s'intenten buscar factors de risc que prediuen la conversió d'un subjecte en deteriorament cognitiu lleu a demència. I de fet és un article que està a punt de ser enviat a la revista. Tant hi ha diferents línies, totes intentant detectar el màxim precoç possible la malaltia, sigui la malaltia Alzheimer o altres malalties que produeixin demència.